Avui farem un milfulls de carbassó. Necessitem carbassons, ous, llet, formatge ratllat, sal, oli, pebre i pa ratllat. Rentem i tallem les puntes dels carbassons. Els tallem a làmines molt fines amb un pelapatates o una mandolina. Els salem lleugerament i deixem escórrer l'aigua uns 15 minuts mínim. Els eixuguem i els amanim amb una mica d'oli. Barregem 3 ous amb la llet, 2 cullerades de formatge ratllat, la sal i una mica de pebre. Untem un motlle amb oli i posem un paper de forn al fons. Posem una mica de formatge ratllat i fem la primera capa de carbassó. Afegim una mica d'ou, distribuïm i posem una mica més de formatge ratllat. Continuem fent capes de la mateixa manera, unes 6 o 7. Acabarem amb el formatge i una mica de pa ratllat. Ho farem coure al forn preescalfat amb calor d'oli baix a 180 graus, uns 45 minuts a mitja altura. Comprovarem que està ben cuit amb un escuradents, ha de sortir net. Ho deixem refredar una mica i desemmotllem. El podem menjar fred o tebi, sempre està molt bo. Espero que t'agradi aquesta recepta. Moltes gràcies i fins aviat.